Bon dia, Overs! Avui hem vingut cap a la Facultat de Medicina per posar-vos al dia de tot el que podeu fer aquí. Hospitals, pràctiques i molt d'aprenentatge. Veniu amb nosaltres. Si passeges per aquesta facultat, des del minut 1 ja veuràs que són una comunitat. En concret, una comunitat MIF, Medicina, Infermeria i Fisioteràpia. Exacte, que els estudiants d'aquesta facultat comparteixen molt de tot, encara que siguin de diferents graus. Són un grup molt, molt, molt cohesionat. El seu punt de trobada per excel·lència és aquest, l'oasi de la facultat, mítica per socialitzar, desconnectar entre classe i classe. Cada any venen aquí més de 500 nous i noves alumnes. No us espanteu, que això pot semblar molt, però al final us acabeu coneixent tots. De fet, és que no per inquiets, m'acaben d'explicar que entren al setembre i que al mig any ja se'n van tots d'esquiada. Ale, tots plegats. Aquests estudiants el que busquen són excuses per compartir sortides, festes, que ja sabeu, que compartís vida. Que sí, Anna, molt bé tot això del rotllo de la vida universitària, però estem a la Facultat de Medicina, o sigui, també caldria ensenyar els llocs on correran molt. La facultat es resumeix com una unitat docent de ciències bàsiques. És a dir, que passes primer per totes aquestes parets per aprendre tota la part teòrica i després te'n vas cap a les unitats docents a aprendre totes les bases pràctiques. Allà podràs aplicar tot el que has estudiat i aprendràs molt més. Perquè ho entengueu millor, aquí faràs un o dos anyets i després acabaràs la resta de la carrera a l'hospital que tu escollis. Així de fàcil. Com ja veieu, si vens a estudiar aquesta facultat, passaràs per aules de tot tipus. Molts cops vas amb grups reduïts on fas les pràctiques. Mira, mira, veniu, veniu. Veieu? És que quins experiments que estan fent, mare meva. Estem fent una pràctica de fisiologia on estem avaluant una mica la funció muscular dels pacients. No? Ens ho pots ensenyar com es fa? Mira. Tu com estàs? Jo estic com a l'hora. Aquest privilegi de ser un grup reduït permet que puguis fer classes diferents i més properes, sobretot entre professor i alumne. Mira, mira, veniu, com per exemple aquí, que estan fent les bases físiques de la circulació sanguínia. A nosaltres, una de les coses que ens ha sorprès més han sigut espais com aquest, de simulació clínica. Aquí s'aplica un mètode d'aprenentatge d'allò més modern, que es basa en l'experiència de l'estudiant. Bàsicament consisteix en recrear situacions que es podrien donar en un hospital. Vaja, que has d'intentar que el David no se't mori. Sandra. Què fem? Què fem? Els espais estan molt bé, però els estudiants venen aquí a practicar les professions. Estudiar a la facultat o no estudiar a la facultat? Aquesta és la qüestió. I tu què en penses? Com us hem explicat, després dels vostres primers passejos per aquesta facultat, haureu d'escollir entre quatre hospitals de referència. Anem a conèixer-los? El primer de tots, la Vall d'Hebron. Què tal si veniu amb nosaltres i veieu amb els vostres propis ulls les instal·lacions de la Vall d'Hebron? M'he perdut. Las prácticas que hacemos aquí entre nosotros son muy dinámicas, muy divertidas, aprendemos un montón y lo pasamos muy bien. Sí, sí, cuesta aprender un poco, pero una vez que ya coges el ritmo... Y entre nosotros aprendemos mucho más. A mí el que em flipa es que todo el que estoy relacionado con la UAB siempre al final acaba en verdet. Mireu, verdet aquí, verdet allá. Vinga, a pel següent. Ara estem a una altra de les unitats docents de la Universitat Autònoma de Barcelona, l'Hospital Germans Trias i Pujol, que està a Badalona. Això és el Caliu. Aquí serà on menjareu, prendreu el solet, desconnectareu i passareu molta, molta estona si veniu a estudiar aquí, a l'Hospital Can Ruti. La localització d'aquesta UD no pot ser millor. El fet que estigui aquí al mig de la muntanya fa que els alumnes puguin sortir fins i tot a córrer. Encara que nosaltres estem més a gustet així, amb vistes al mar i tot. Pues me encanta los docentes que hay. Porque es, bueno, están muy por ti también y te intentan ayudar en lo que sea. Y entonces aquí hay muy buen rollo. Siempre hay algún compañero que los primeros días cuando entras en quirófano pues se marea, lo ves un poquito más blanco y entonces tienes que ayudarlo. Pero bueno, son pocas veces y luego ya cada uno se va habituando y lo disfrutas un montón. Ara s'ha començat una nova forma d'ensenyar totes aquestes operacions quirúrgiques a classe amb la realitat augmentada. Una persona des de dins del quiròfan explica tota la part teòrica que es va ensenyant mentre es porta a terme l'operació. Benvinguts al Parc Taulí. Aquest és un hospital suficientment gran per poder veure-ho tot, però suficientment petit per poder aprendre molt bé. Un dels avantatges d'aquí de l'Hospital Parc Taulí doncs, és el fet doncs, que hi ha un alt volum de pacients i això doncs, permet veure una gran diversitat de patologies. A més, doncs, els equips són molt docents, molt propers, i això doncs, permet també i facilita la formació. I això sobretot ho notes quan vens a formar-te aquí, a la unitat docent de l'hospital. I a més aquí tens un tracte molt proper amb professors i alumnes, fins i tot d'altres cursos. I et pots trobar que de tant en tant s'assumin alguna d'aquestes festes que organitzen ells. Mireu aquest recinte.
Flipeu, eh? Ja sabem on estem, no? Doncs imagineu-vos venir aquí cada dia a estudiar. Una meravella! L'Hospital de Santa Creu i Sant Pau està molt ben equipat. Com veieu, té 3 pisos amb pati i pòrtic central. Aules, seminaris, laboratoris multidisciplinaris, sales de reunions, el que vulguis. I a més, cal remarcar que fa molt poquet que l'han reformat sencer. Aquí no només treballes, és un espai amb molt, molt bon ambient. S'organitza de tot, fins a esmorzars, colònies, la festa de Nadal, la festa de les Paus... Les Paus és una festa de gala que es fa aquí mateix a la unitat docent i es decora tot, al detall, i es posa música, que fins i tot tenen altaveus incorporats. Aquí hi ha nivell. Altaveus incorporats. Ara estem al pati de la facultat. Aquí és on passem pues, gran part del nostre temps lliure. Entre pràctiques i classes venim aquí, prenem una miqueta al sol, dinem... I el que ens ha semblat més guai, el Congrés d'Emergències Mèdiques, on es fa la simulació d'una situació real. Venen estudiants de tot arreu de Catalunya, inclús d'Espanya, i fem, per exemple, moltes xerrades, molta divulgació mèdica i també fem una simulació d'una catàstrofe amb actors. Llavors això ajuda molt a aplicar a la realitat els coneixements que tens durant la carrera. Un punt molt top de la Facultat de Medicina és que a 6è no tenen assignatures i això els ajuda molt a fer el TFG i el MIR. I amb això ja hem visitat totes les unitats docents. Tornem cap a la UAB? Ei, que tornem a estar aquí! Com veieu, aquí ho tens tot. Una facultat per començar els teus estudis i després hospitals de referència de primer nivell. I a tot això sumeu-li totes les innumerables festes que fan entre tots. Vaja, que sempre trobaran una excusa per preparar una festa. Que si pre-Nadal, post-Nadal, les vacances d'estiu, Setmana Santa, el que sigui. Carnestoltes, és que tot... T'has quedat amb ganes de més? Que et coneixem. Ja saps què has de venir a fer, estudiar aquí, a la Universitat Autònoma de Barcelona. I mentrestant, com sempre, et pots anar subscrivint al canal de YouTube de la UAB. David, adéu. Millora't.